Hola a totes i a tots. Primerament, agrair a l'organització del Congrés que hagi confeccionat una activitat cultural en aquest temps de pandèmia, no? I malgrat no hi ha més remei que fer un format que crec que a la majoria no ens és el més adient, no? El format online, hem d'estar agraït de continuar fent aquestes activitats en aquest temps, no? Jo avui vaig a parlar de la bruixeria, no? Dels remeis amorosos, dels maleficis, dels exorcismes en Mallorca. Farem una ulla de pardal a un estudi que es publicarà breument, publicarà d'ací a poc temps un petit article i és una qüestió que estic continuant indagant. No? El primer que cal tindre present és que aquest tipus de bruixeria va més enllà de la caceria de bruixes, no? Més enllà de la repressió a fetilleres en massa que es va donar en Europa, en Euskadi, en Catalunya, en el Dèneu, en Estats Units, on el concepte acumulatiu de la bruixeria, com s'anomena historiogràficament, és a dir, la bruixa que va a plecs o a sàbats en el dimoni, vestit de cabró o d'home jove i que té orgies amb ell, que assumpta substàncies i que pot volar una granera, que inclús té el do de la bilocació, que té la capacitat i el poder maligne que li ha donat el dimoni per a fer el mal a una determinada societat, afectar a les collites, al temps, robar xiquets. Són elements pràcticament que a partir de mitjans del 17 es converteixen en elements residuals en els processos de la Inquisició, malgrat que sí que hi ha alguns elements de continuïtat, no? Com el cas de Josep Trànsit de Tortosa o Teresa Villascusa de Xelva de València, que en el 18 en cas parla de que volen i ixen volant per un fumeral perquè s'han untat una determinada substància, però no deixen de ser unes excepcions a la majoria de processos, no? En aquest temps trobarem a dones que fan encanteris, són sanadores, reciten oracions, tenen el do de veure el futur, d'alguna manera la gent acudeix a elles sobretot per a qüestions d'amor, no? Per a casar una filla, per a un home o una dona que pretén casar-se amb un altre i vol assegurar aquesta pretensió. Per exemple, tenim el cas de Mallorca, un cas prou famós, que és el cas de Catalina Massanet, d'Artà, de Mallorca, que esta dona, quan anava, es parla d'ella com una dona molt beata, que quan anava una professor en el seu cavall va caure i al despertar-se va veure enfront d'ella la seva mare havia faltat i li diu que està en el purgatori i que per ella ha de deixar de menjar 3 dies i ha de demanar que li facin 3 misses per a poder eixir. Aquesta ho fa i va tornar al mateix lloc i sa mare per agraïment li diu que Déu li concedirà el do que ella volguera i després d'un cert diàleg li dona el do de poder veure el futur, no? En tant, i es va convertir en una persona famosa a Mallorca i molta gent acudia a la casa de Dita Massaneta a preguntar-li coses sobre persones difuntes o quan i on anaven a morir, no? Molta gent anava i dia on vaig a morir, quan vaig a morir. Aquesta va ser condenada a 200 assots i se li prohibí seguir exercint els suposats dons endivinatoris i fou qualificada com a embustera. També hi ha moltes, sobretot gitanes, que es dedicaven a l'endivinació, no? Inclús dones que no tenien un recursos econòmic es van fer passar per gitanes i anaven al carrer per a fer d'endivinadores. Al cap i a la fi parlem de dones que eren marginades socials, la majoria d'elles, ja sigui per raons d'ètnia, les gitanes tenien un estigma pejoratiu per la seva ètnia, dones mares solteres, dones viudes sense recursos econòmics, dones que havien sigut abandonades o repudiades per la família del marit. Aleshores, per a poder sobreviure exercien aquestes activitats, no?
es pot veure en la documentació que la majoria d'elles no té un context familiar i social estable, com pot ser, per exemple, Magdalena Bertrana, també de Mallorca, que es diu en la primera pàgina del procés tenida por ramera i mujer de mala vida, no? A part dels seus condicionants, també se li fica l'estima pejoratiu d'una dona promiscua i, si més no, també prostituta, no? Aquestes dones feien diferents remeis amorosos, utilitzant, per exemple, les fulles de valeriana o les fulles de falguera, que les mesclaven, es picaven i es feien pols i li ho donaven amb aigua i vi a la persona que pretenien encantar, no? També es picava un determinat dia a l'any les ungles dels peus i es mesclava en vi. També es podien utilitzar fluids corporals, com pot ser el líquid seminal, no? Això és el que feia, per exemple, Francisca García, no? Una prostituta de València, que untava amb cotton pel, amb líquid seminal del primer home que entrava al bordell de València, i ho posava en un cresol dient lo que te pongo me valga, i era d'una manera per a cridar la sort per a que entraren molts clients en el bordell. Aquesta dona, per exemple, a part de ser una prostituta, en si hi ha una senyalada, no? una marginada social, d'alguna manera, també tenia el component sexual de que tenia comportaments homosexuals, no? Comportaments lèsbics. Es descriu en el procés, no? Per exemple, diversos comportaments lèsbics, quan diu ell, tuvo la declarante mucha amistad con esta reo, y como la persuadiese a tener actos torpes con ella, se resistía la testigo, diciendo que era pecado, pero la reo, insistiendo en lo mismo, decía que no interviniendo varón, las acciones torpes no eran más que porquerías, que la declarante en esta creencia iba con ella, se ponía sobre otra hasta tener pulsiones, y solía decir la reo que tampoco era pecado, y que hacía otras que estos actos durarían 4 años, besándole mutuamente sus partes y metiéndose los dedos. Veiem així un acte lèsbic també, que parlem aleshores d'una discriminació per part sexual també, no? Però no totes les dones utilitzaven els suposats dons per a fer el bé, no? També existia molta màgia negra, no? Els anomenats maleficis. Els doctors de l'època, quan no sabien com explicar la malaltia d'una dona, es pensava que aquesta havia sigut posseïda per el dimoni per el conjur d'una tercera dona amb fama de fetillera, no? A partir del segle XVII, en el XVIII, els maleficis abunden contra dones, sobretot d'ètnia gitana, però també de diferents categories, sobretot el comentat de marginades socials, dones en aquest estigma pejoratiu. Es podia fer el malefici de diferents formes, no? Sobretot podia directament només ser per una mirada, tenir la fama pública a les esquenes, i per una mirada i al poc de temps caure malalt o malalta, directament se l'acusava a aquesta persona de que havia propiciat la malaltia. Però sobretot era per la possessió de la fetillera d'un objecte personal de la persona que estava malalta, no? Podria ser directament una part d'una prenda, podria ser una part del cos, uns cabells, el que siga, no? Però realment la més escèptica de totes en aquest tipus de comportament va ser la pròpia Inquisició, la pròpia Església Catòlica. Això es pot veure sobretot en les sentències, no? Pràcticament a partir del finalitzador de Caçada de Bruixes, i malgrat que hi ha molts processos per superstició, per bruixeria, l'Església no condena a mort, directament absol o posa penes lleus com assots, desterraments, alguna vergonya pública, i quan està molt clar la sentència,
Aleshores, per què, malgrat aquest escepticisme en l'Església, continuava obrint processos i continuava un auge dels exorcismes? Allí hem d'emmarcar-ho el que comentava Rico Callado, no? La sacralització de la vida quotidiana. Obrir un procés significa marcar un control d'un determinat terreny, no? En aquest cas el terreny espiritual. Fer un exorcisme i demostrar que el capellà encarregat de fer això pot curar a la persona que teòricament està posseïda pel dimoni significarà que és l'Església verdadera la que compta amb l'ajut de Déu davant d'altres sectes o esglésies alternatives, sobretot els majors rivals, els protestants. Per altra banda, també es va donar una professionalització dels exorcismes, no? Amb la publicació de molts manuals reglats que estipulaven que només eren vàlides aquells exorcismes fets per persones de l'Església. Això també marcava el clima, marcava que l'Església era l'única encarregada de poder fer aquests actes, no? Aleshores, també molestava, aunque l'Església no creguera que tinguera poders sobrenaturals una determinada curandera o una persona que feia remeis amatoris, l'obrir-li un procés i fer veure a la societat que aquests actes tenia una conseqüència penal demostrava que l'Església el que volia era reservar tot l'àmbit espiritual només per a ella. Per a ella suposava un perill que la població, quan tenia un problema, acudira a aquestes persones i no acudirà a ella. Només per posar un exemple d'aquest tipus de persones, no, que fou acusada és, per exemple, tenim el cas de Catalina Amorós, de Mallorca, que va ser denunciada per un tal Cosme Abraham, el qual tenia una relació d'amistassament amb l'acusada, no? Aquesta dona, Catalina Amorós, estava casada amb Francisco Salvà i però estava absent de la illa. Per tant, aleshores, aprofitant aquesta absència, es veia assíduament amb aquest Cosme Abraham. Segons es pot escriure i veure en el procés inquisitorial, la dita Amorós tenia una obsessió quasi malaltissa amb el dit Abraham, no? I segons es diu, la major pretensió d'aquesta dona era casar-se amb Abraham, no? Malgrat això, aquest es va decantar per casar-se amb una viuda de Mallorca, anomenat Catalina Coto, que era una viuda en dos fills al seu càrrec, no? Una dona, segons es diu, molt recatada, però de que es va casar en aquest home, diu la documentació, todo el día andaba gritando y riendo en la casa, y a esta declarante la oía decir muchas palabras de desacato y poco respeto. Dia que també tenia pulsions, tenia al·lucinacions, deia paraules inapropiades. Malgrat això, els doctors es van decantar per donar un remei, en aquest cas natural, que és el que la documentació diu el mal de espalma, que diu que cogía el entendimiento, la lengua, la barriga, que no la dejaba hablar y la obligaba a hacer acciones muy furiosas con los brazos y con las manos y todo el cuerpo, que és bàsicament, en aquest cas segurament sí que era un brot psicòtic, no? Però, i malgrat que en la ciència d'aquella volta també intenta d'aquell moment donar una explicació científica, el cas d'estar involucrada Catalina canviar els plantejaments, no? Tot començà, segons diu el procés, quan la dita Catalina Coto entrà un dia a l'estable i es trobà a tres dimonis, anomenat Verd, Nas i Satanàs,
y una bruja que diu que andaba delante de ella con una mascarilla delante de la cara. A partir d'aquest moment, aquesta dona va caure de tos, i quan es va despertar, ja en el llit, ja estava posseïda i veia aquests dimonis. Segons es pot dir, van intentar pressionar, li van fer diversos exorcismes i segons es va dir, s'ha de dir que els dimonis són dimonis menors, no? Ja no parlem com en la casa de bruixes de Satanàs en paraules majúscules, en aquest cas tenen inclús noms graciosos: Verd, Nas, Satanàs. En cas de València trobem, per exemple, els dimonis Pobret, Guapet i Mudet. Són dimonis menors, el que anomena també Bartomeu Provence com dimonis entremaliats, que el que fan és dir a la persona què ha de fer. És una mena el tipus de dimoni de consciència que es baralla amb l'àngel de la guarda, no? D'alguna manera. I la tercera persona en qüestió, la que anomena bruixa, ella no volia dir-ho, no? No volia dir-ho, però li preguntava i dia mentides, dia Margariteta de tothom, Isabeleta de tothom, i finalment va dir Catalineta de tothom. I aquesta Catalineta la va descriure com mujer vestida de negro, era flaca, vivia en una casa sola, que tenia relació con su marido, i segons va fer indicar, la gent abans de sentència inquisitorial ja va sentenciar a la dita Catalina Amorós. A més, entren ahir a jugar diversos papers, no? Com és l'opinió pública i el rumor públic, no? Molta gent que declara, es diu, per exemple, una dona que declara en contra de la dita Amorós, diu que estaba esta en su ventana como hora y media, oyó a 3 o 4 hombres que estaban hablando en su casa y no sabe quiénes son. O sea, ella parla d'uns homes que va veure en el carrer, també persones que parlen de rumors que senten en places, en carnisseries, en safareigs, o sigui, llocs públics. Aquest cas es va convertir en un vox populi de l'època, no? Però sobretot el que més comenten i la major acusació contra aquesta Catalina és perquè quan estaven a punt de casar-se, Catalina va passar per casa, Antonia Coto va passar per davant de la casa de la dita Catalina Amorós, i aquesta li va dir: mirad cómo va la viuda tan almidonada, ¿te quieres casar? Y Coto le replica: sí me quiero casar, pero no estaré amancebada como tú, que traes con musas que son el hábito de coro que traen los canónigos y cleros de esta ciudad. Y aquesta, enfadada, li va respondre: mala mujer, no te quieres casar, anda, cásate, que te acordarás de mí. O sea, primerament parlem d'un malefici, o sigui, una acusació directa, i l'altra està dient una cosa que repeteix en el procés, que la fama de ramera que té aquesta dona, inclús i promiscua, inclús es parla que molts capellans freqüenten assíduament la casa de la dona amb finalitats sexuals, no? Es diu que la dona va ser, a part d'això, diu que la maledicció va ser feta per un objecte, no? Es parla de diferents objectes. Primerament es diu de ¿cómo te ha embrujado? I la dona diu que la van embruixar, no? Per una figa que ella va guardar en la caballeriza de sa casa i estava allí, però després dia que era mentira. Després es parla també d'una sola de sabata en 3 grans d'arròs que ella diu que Catalina li va robar. També hi ha una cinta, els cabells, hi ha una acció que ella s'arranca uns cabells i li us dona a uns capellà que estava fent-li l'exorcisme i li demana que ho creme. Aleshores, ella, al cremar-ho, diu que va respirar la Catalina Antonia Coto i van eixir 2 dels 3 dimonis que hi havia. Segons diu, decían que iban a caer, que habían quedado Bas y la otra mujer. Per tant, és molt típic, no? Les mentides, sobretot el subconscient, no? de les persones en qüestions de les embruixar per mitjà d'objectes. Aquesta dona va ser conduïda, no? Antonia Coto va rebre diferents exorcismes
per persones especialitzades de la illa que ja ho havien fet, i se la van endur a la sagristia i a la capella també després d'un convent de Mallorca, i segons diu es va fer el típic ritual en el qual se li ficava els dos dits a la suposada embruixada, els dos dits de la mà, i segons els manuals exorcistes aquesta no podia mossegar ni fer res perquè eren els dits en el qual el capellà beneïa i feia l'església, però aquesta li va mossegar els dits i li va escopir en la cara al exorcista, cosa que feia indicar que no estava posseïda. Encara així de tot diu que solament se li va poder passar el dolor al capellà que li havia mossegat després de tocar les especies sacramentales con el que se pareció que se le quitó instantáneamente, ¿no? A l'hora de fer missa. Si la cosa estava ben malament per a la dita Catalina, es va posar encara més quan demanà declaració Melchor Cerdà, alguacil reial de Palma, no? Aquest demanà audiència davant de la Inquisició per a dir que la seva filla estava posseïda, segons deien, encara que els doctors li van donar un remei, i el remei per a era el mal de madre, no? Que era els mals en la matriu, no? Perquè en aquell moment es pensava que es relacionava, no, la teoria dels quatre humors amb la famosa histèria femenina, no? Causada per la visió platònica que si la dona no tenia fills a la pubertat, la matriu que estava deambulant pel cos podia provocar malalties de tot tipus. Malgrat això, també el contacte de Catalina amb aquesta família i juntada amb una sèrie per exemple, quan van anar la filla, Magdalena Cerdà, la filla d'aquesta persona, va anar a missa i es va trobar amb la dita Catalina, i la dita Catalina es va posar molt prop d'elles i la va mirar malament, i al poc de temps va caure malalta, i segons dia també és possible que li havia robat o li havia sostret un fil de la seva falda. Aleshores, tot això es va juntar i es pensava que havia també posseït aquesta persona i presentava els mateixos símptomes que Antònia Coto. Però el més important de tot és que la relació entre Cerdà i Catalina Amorós, en tant que Catalina Amorós es va casar en el seu marit, el marit oficial, Francisco de Salvà, però ja tenia, segons diu la documentació, fama de mujer de mala vida. Aleshores la família de Salvà no la volia, aleshores va tindre un problema en el germà, en el seu cunyat, en el germà del seu home, inclús en armes de foc, encara que finalment aquesta no va morir. Aleshores aquesta Catalina li demanà el favor a Cerdà a canvi de diners, que demanara que fera que el virrei fera que el seu home se n'anara de les Illes Balears a servir a fora. Aquesta estava molt contenta i li demanà i li donà diners, i diu que sempre li feia senyals d'agraïments. Als 3 anys li demanà el contrari, que fera que tornara, però aquest no accedia. Aleshores diu que es va posar molt, es va emprenyar molt i sempre li feia el rostre enfadada. Aleshores això també fou un agravant. A més, en els exorcismes que se li feren a Magdalena Cerdà, també va descriure que la persona que l'havia embruixada era una tal Catalina, que li deia que ella no era responsable i li exigia que abofetejara al seu pare, que realment era el causant per els mals que li havia fet. I tota la història dels problemes amb Catalina Amorós i Melchor Cerdà, que era una cosa totalment íntima entre els dos i secreta, segons diu, li la va contar la suposada bruixa
la posseïda, que en aquest cas es pensava que la bruixa era també Catalina, que tenia fama, segons també es diu, que repetís, de ramera, mujer de mala vida, reputada por. Finalment, en tot, ens fa pensar que aquesta dona seria condemnada d'alguna manera, no? I es demana en una primera instància que es pose en presó. Però finalment es diu que no hi ha méritos suficientes para su prisión i quan es remet la documentació a Madrid, l'únic que fan és suspendre la causa. De ben segur que 60-70 anys abans el final d'aquesta causa hauria sigut ben diferent, no? I malgrat això també ens preguntem per què suspèn aquesta causa, no? Per què n'hi ha altres persones en agravants menors que són condemnades a vergonya pública o a desterraments o a sots? Per què no es quidra a declarar l'acusada? I es preguntem també si és possible que l'acusada tingués un contacte amb persones de l'alt clergat mallorquí i que aquestes pogueren haver influenciat en la decisió de l'inquisidor de no empresonar-la i posteriorment condemnar-la, com passà en moltes dones de l'època. Són respostes que no sabem, però sí que sabem, òbviament, que ella va tindre un contacte, diguem, amb clergat de la seu mallorquina. Malgrat aquest cas ens demostra que les suposades bruixes, les fetilleres, les que feien remeis d'amors, els que d'alguna manera també utilitzaven la màgia negra, al cap i a la fi eren dones marginades per la seva condició racial, ser dones abandonades per el seu marit, dones mares solteres, dones en una activitat sexual anòmala en aquell moment o mal vista, que feren que l'opinió pública es vertira sobre ella acusacions de maleficis o d'altra mena. L'Església el que feu és obrir processos per demostrar a la població quina era el seu àmbit i quina era la seva potestat, encara que les sentències demostren que l'escepticisme de l'Església era el que acaba prevaleixent. Doncs moltes gràcies.